Benvingudes i benvinguts a tots a un nou programa del Més Volei, un programa de la Federació Catalana de Voleibol, i en aquest cas el 5è. Ja estem en el 5è. Primer de tot, com sempre, agrair-vos la gran acollida que va tenir el quart programa. Més de 40.000 visualitzacions, així que moltes gràcies per la vostra acollida, pel vostre seguiment i per estar sempre a l'altre costat de la pantalla. Comencem amb els continguts d'avui. Què tindrem? Doncs bé, parlarem de Haikyuu. Aquest mes s'estrena la pel·lícula, a més ha tornat la remissió a TV3 de la sèrie, per tant, hem de parlar de Haikyuu a la tertúlia i conèixer ben bé quina és la seva difusió i què ha implicat pel vòlei català. Continuarem amb l'actualitat del vòlei català i, a més, també tindrem el Aron Gámez aquí explicant-nos quin és el seu passat, el seu present i el seu futur. A més, coneixerem el Club Voleibol Arenys, que ha pujat a Superliga 2, i sabrem amb la Marta, en aquest cas, perquè el Joaquín avui no hi és, què és el més viral a la xarxa. Abans de tot, com sempre, coneguem la dada. Quina dada? La que ens van preguntar els companys del Club Natació Sabadell. Recordem la pregunta. La nostra pregunta per al següent equip és quins són els últims 2 jugadors que han guanyat el premi a millor jugador de la competició Campionat d'Espanya. Doncs bé, tenim aquesta resposta. Sabem qui són els MVP dels últims campionats d'Espanya i, com sempre, jo ho llegeixo per no equivocar-me, han estat els del júnior masculí i femení. En femení, la MVP ha estat Blanca Jiménez, de l'MB Lugo, i en el cas del masculí, el MVP ha estat Efren Morales, de l'Arona Tenerife Sur. Doncs ja coneixeu aquesta dada amb els MVPs del júnior masculí i femení. I què fem? Doncs comencem el 5è Més Volei. Doncs bé, com comentàvem, avui la tertúlia va sobre Haikyuu. I per què parlem de Haikyuu? Doncs bé, perquè a principis de mes, a principis de juny, es va estrenar la pel·lícula Haikyuu, Batalla als contenidors, i a més perquè justament ahir TV3 va començar la reemissió de la sèrie. Aleshores, tot això que ens porta a que Haikyuu, a més, ha sigut un punt superimportant pel vòlei català i volem parlar de tots aquests temes amb gent experta, sobretot en la sèrie. Per això, avui tenim aquí amb nosaltres a l'Oriol Canal, que és del podcast de manga i anime L'Illa Punteria, i també el Quim Ventura, que és membre de la Federació Catalana de Voleibol, és àrbitre internacional i, a més, és expert o fidel seguidor de Haikyuu, no, Quim? Sí, fidel seguidor, expert no tant. Expert no tant. Bueno, avui parlarem una mica sobre això. Sabeu que estem a la tertúlia, és un tema que, a més, jo domino una mica poc, així que sereu vosaltres els que m'il·lustreu a mi. Vale? I és el que us comentàvem, parlar sobre Haikyuu i el que ha significat pel vòlei català. Expliqueu-me, què té Haikyuu? Oriol, comencem per tu. Què té Haikyuu que enganxa tant? A veure, Haikyuu és una obra que és del gènere Spokon, que és el gènere dels esports, però que té una forma de tractar les relacions entre els personatges molt amena, molt simpàtica, no? I tracta l'esport amb molta esportivitat, valgui la redundància, i no se'n va a baralles externes, com passava amb Slam Dunk i altres obres, que, doncs mira, a part de la competitivitat, doncs hi ha baralles de pinxos, hi ha coses... No, amb Haikyuu és directament aquest bon rotllo entre equips i aquest objectiu d'intentar ser el millor i de guanyar el campionat, etc. I ho fan, doncs això, amb molt bon rotllo i amb molta empatia, diguéssim. Quim, què et va enganxar tu de la sèrie? Per mi el que fa fàcil enganxar la sèrie és el personatge principal. Això jo quinata, aquest me'l sé, això jo quinata. Aquest és. Per mi és una manera de dir a l'espectador fora prejudicis. Sí. És un central baixet, absolutament al contrari del que els cànons manen, i això fa que t'identifiquis amb ell. I aquesta identificació t'enganxa. Qui no vol ser o qui no es creu que salta molt i que pot fer qualsevol paper. Doncs en aquest cas, això per mi és un punt principal d'aquesta sèrie, la facilitat amb què t'identifiques amb el personatge i que te'l creus i que et sembla guai. Hi ha molts nois que quan parles amb ells de la sèrie el primer que diuen és que és baixet com jo. I això, la veritat és que això enganxa. Ha obert les portes a que tothom pugui practicar voleibol, no? Que sortim del tema de sempre de l'alçada i d'aquestes coses. Digues. En aquest sentit, a més, el protagonista no... A l'Spokon sempre hi ha aquell objectiu d'intentar-se millorar, de ser algú que normalment és molt dolent en aquell esport, però després, a base d'esforç, tirar molt endavant. I ell, en canvi, no és que sigui dolent, és que té el hàndicap aquest de l'alçada i durant molt de temps s'està esforçant per ser el millor saltant, per ser el millor en determinades coses,
I clar, aquella feina dura, no? Aquell esforç, doncs també fa que també empatitzis amb ell, perquè dius, hòstia, si treballo prou, puc arribar a un equip i puc arribar a jugar bé a vòlei. Per tant, hi ha la filosofia de l'esforç, que no és que soc alt, soc bo i soc guapo i soc el millor. I no hi ha res que sigui inherent en tu, vull dir, tu has de treballar. Vull dir, has de tindre un talent, evidentment, però també l'esforç continu et dona fruits. Llavors, amb això jo crec que la gent li agrada, perquè diu, ostres, s'ho està currant i al final arriba fins on arriba. Quim, la sèrie va arribar aquí a Catalunya, o sigui, s'havia vist per altres plataformes i tal, però sí que va arribar aquí a Catalunya de la mà de TV3. Aproximadament fa 4 anys que Haikyuu sona a Catalunya i això ha comportat un creixement de llicències, això sí que ho podem dir, que hem triplicat llicències sobretot en la rama masculina. I et volia preguntar, tu què creus que és el que porta a que la gent també ho practiqui? Al final tu pots veure moltes sèries, tu pots veure molts pocons, segurament de molts esports, però potser no et llences a practicar-los. Amb el voleibol no podem dir el mateix. Tu què creus que és el que fa? És el que estàvem parlant, això de que siguis baixet o no jugues? Jo crec que la sèrie és realista. O sigui, en cap cas identifiques accions que no es puguin dur a terme en la realitat. O sigui, quan aquests nois, noies, més joves i no tan joves, l'altre dia vam tenir un esdeveniment i una persona d'una edat avançada, diguem-ne, també volia començar a fer vòlei, ens va consultar, no? Allà mateix que com ho podia fer. Fins i tot va escriure a la federació, li hem contestat, ja tinc ganes de saber si ha tingut èxit, no? Però són accions reals. No estem... Qui veu la sèrie i després intenta entrenar, evidentment té la seva dificultat. Per descomptat és difícil, tècnicament el vòlei és un esport difícil, però allò que ha vist a la sèrie ho pot intentar dur a terme i a més a vegades ho aconsegueix. Per mi això és important, que la sèrie reflexa un esport d'una manera bastant veraç. No estem parlant de dos bessons que es pugen un darrere sobre l'altre per arribar i per intentar marcar un gol, no? O que un porter... Campeones, estem parlant de Benji, un camp que fa 3 quilòmetres de llargada. És el mateix, és que opino el mateix, perquè tens en la mateixa grella TV3, quan es va estrenar Haikyuu, hi havia Inazuma Eleven, i Inazuma Eleven hi ha com poders màgics en què és de futbol i en què el porter doncs, treu una mà colossal per parar els gols. Clar, això no pot passar. I llavors, amb Quedem de Campeones, els hermanos Terry, que un salta sobre l'altre i després la gent es trencava el cap, doncs això no pot funcionar. En canvi, Haikyuu és molt realista i té aquell punt de dir, ostres, doncs puc fer el mateix que els protagonistes. Però quin és el punt que fa que una sèrie tingui... Estem parlant de valors, estem parlant de realitat, i Campeones no ho tenia, però tots els que tenim una certa edat, al final, tots sabem qui és Oliver i Benji, els germans Terry... Sí. Però amb Haikyuu està passant una mica el mateix. Tu ja comences en els pavellons o surts i dius, ja Shoyo Hinata, jo em sé el nom i no he vist la sèrie. Clar. Per què aquesta sèrie té aquest punt de... Jo crec que són els referents, bàsicament, perquè TV3 va estar molts anys que no tenia cap sèrie anime en català en obert, i quan va arrencar en 2022 o una cosa així, clar, va fer un boom d'animes, no? I a nivell d'Espokon hi havia Inazuma Eleven i Haikyuu. Llavors, clar, quan tu tens un referent, si és en castellà, doncs tens la tira i mitja, perquè entre manga i anime hi ha de tot. Però en català només hi havia 2 referents nous, que era Haikyuu i Inazuma Eleven. I clar, quan dic això, Haikyuu és més per un públic adolescent, o per tots els públics, i Inazuma Eleven és més infantil, doncs clar, tu tens allò i dius, ostres, és que mola, i com que no pots comparar-ho amb... Bueno, ara fa poc s'ha estrenat Kuroko i el bàsquet, que és de bàsquet, però clar, en aquell moment no hi havia més referent, llavors és com, bueno, doncs a tope amb el vòlei, perquè això és el que mola. Si s'haguessin estrenat 10 Spokons de cop amb diversos esports diferents, potser s'hauria diversificat una mica més el públic, i clar, en això ha jugat a favor de la federació, perquè al sortir l'únic realista que era de vòlei, doncs la gent ha anat cap al vòlei. És el referent, jo crec. També s'ha de dir una cosa, és que la sèrie està ben feta. Ah, sí. O sigui, que estem parlant d'un bon producte. Sí. Això no és... O sigui, enganxa, clar que enganxa, t'hi sents identificat, t'agrada la trama, està feta de diferents angles, no sé si parlarem més endavant. Hi ha sorpreses, o sigui, no és lineal. Per mi el fet de que estigui ben feta t'enganxa. Si a més li afegeixes que és un esport que pots practicar, bueno, la xarxa de clubs a Catalunya és molt àmplia, la pots practicar a qualsevol, a tot arreu, ho veus, vas per la platja, també veus vòlei, o sigui, el vòlei està a molts llocs i molta gent potser està descobrint ara que els pot trobar a prop, no? Però el principal valor de la sèrie és que està molt ben feta. Sí. Quim, explica'ns una mica, sé que has portat números i tal, explica'ns una mica realment que per la federació
que no sé, hi ha un punt de relació, perquè al final sí que va aparèixer Haikyuu i en la rama masculina, a la branca masculina sí que hem crescut molt, però una mica les xifres des de l'aparició de Haikyuu, el que està suposant una mica tot això. Jo després... Mira, l'he portat unes quantes. Sí. Fa 10 anys, fa 10 temporades, estàvem amb 412 equips. En l'actualitat, aquesta darrera temporada hem tancat amb 1.168 equips. Això vol dir que en els darrers 10 anys hem crescut 756, i dius, bueno, això està en progressió. Doncs bé, si contem l'efecte Haikyuu en les darreres 3 temporades, que és quan ja la sèrie ja s'ha començat, la gent ja s'ha aficionat i s'ha començat a apuntar, doncs 392 d'aquests 756 equips són d'aquesta franja. Això vol dir que hem crescut el mateix o més fins i tot els darrers 3 anys que els anteriors 7. Clar. Això implica un gran nombre, un gran impacte. Evidentment el nostre esport sempre ha anat en creixement, però aquest ha sigut molt més alt del normal. I si, per exemple, si especifiquem concretament de llicències a nivell de vòlei masculí, que són l'impacte potser més gran, l'hem notat, doncs hem passat de la temporada 19-20 de 1.168 llicències d'esportistes masculins a l'actualitat que estem a 4.129. Clar, aquests números, dius, l'impacte molt gran, o podríem parlar de 8.000, a més de 8.000, 8.000 i poc, 8.100 a 14.400. Doncs en els anys de Haikyuu hem augmentat 6.000 llicències. Els 7 anteriors 3.000, o sigui, les dades no enganyen massa, no? Número de partits, d'estar entre els 250 i 300 partits que estàvem, ara rondem els 550. O sigui, quant a números, evidentment el 100% de l'efecte no és la sèrie, però no ens enganyem, ara vas a qualsevol trobada, a qualsevol concentració d'esportistes i uns quants porten la samarreta del Carasno i els noms dels equips de fer Nekoma, el Data Industrial, Kadeyame, Date, sí. Són molts noms, ja sigui un personatge o un equip que apareix pròpiament a la sèrie. A més, a la federació hem aprofitat també una mica l'arribada de Haikyuu també ens ha vingut molt bé, però no hem volgut deixar-la passar ni de costat i hem fet un munt d'activitats també relacionades amb Haikyuu. Entre elles ja, per exemple, amb l'SX3 vam fer un sorteig perquè els nens poguessin participar amb equips de Superliga, també dintre de la festa del vòlei a la Vi sortejàvem els mangas. A més, també hem aprofitat ara que ha arribat la sèrie, la pel·lícula de la Batalla dels Contenidors, doncs sobretot amb Turiol, que va ser també un dels principals promotors que ens ha trucat per portar la pel·lícula. I a nosaltres, clar, al final també ens interessa, no? Tot aquest moviment al final és conjunt perquè el públic que tenim doncs, segurament és el mateix, però explica'ns com ha anat l'estrena de la pel·lícula. Això té una mica d'història, seré breu. Hi ha un moment en què Crunchyroll, que és qui té els drets i Sony, que són els que tenen els drets de la pel·lícula, l'anuncien en castellà, però només en castellà. I la gent es torna boja, perquè clar, en aquests 2 últims anys hi ha hagut molta gent apuntant-se a voleibol, hi ha hagut molta gent veient Haikyuu en català, que a més s'ha doblat sencera, vull dir, també tela, i clar, diuen, no pot ser que només s'emeti la pel·lícula en castellà. I es fa una campanya que és la de Haikyuu en català, que la comença Sant Feina Visual i Camel 3XL, que són 2 comptes de Twitter, i clar, tothom es volca a inundar el perfil de Twitter i d'Instagram de Crunchyroll, volem Haikyuu en català, amb la imatge, que no sé si és la que està projectant-se, però bueno. I clar, hi ha un moment en què Crunchyroll, i també hi ha la Generalitat al darrere, que diuen, vale, doncs doblarem la pel·lícula en català, doncs ho anuncia, però al cap de 15 dies, o sigui, són 15 dies de picar pedra. I clar, aquí els que ho vam moure vam dir, hem de fer alguna cosa, hem de celebrar. I va ser aquí quan ja ens ajuntem la RIN, l'UMI, el Sant Feina, el Magazine, uns quants creadors de contingut i diem, hem de fer un esdeveniment de Haikyuu, que al final resulten 2, un de Terrassa i l'altre de Barcelona. I llavors parlem amb vosaltres, amb la federació, per fer aquest tàndem, per promoure l'estrena, perquè el màxim de gent possible arribi a veure la pel·lícula. Us vam demanar les pilotes pel sorteig, vau fer també un sorteig vosaltres, i clar, al final un èxit, tant a Terrassa com a Barcelona. I bé, allà, gràcies a Editorial Planeta, també vam sortejar el manga en català de Haikyuu, que també està arribant ara gràcies a aquest moviment, no el nostre, sinó el dels fans a Catalunya,
i també doncs, uns punts de llibre que va fer un artista que és la Vaques Nascabeig i unes enganxes, que en tinc una, del DAC, que també va participar. Llavors, clar, entre el sorteig i tot, fem una tertúlia, fem un moviment, i bé, va quedar, jo crec, prou bé. Prou bé. Nosaltres en Planeta Còmic al final també tenim un contacte directe, que és amb els primers que vam contactar al final, fem sortejos dels llibres, o sigui que al final jo crec que estem fent una bona promoció. Expliqueu-me la pel·lícula, què tal? Va complir expectatives, no compleix expectatives? Sí, jo crec que sí. Vull dir, tothom, quan vam fer l'esdeveniment, vam fer una ronda de preguntes, que també hi havia l'actor de doblatge Gerard Cruzet, que fa un dels protagonistes, i van dir, què creieu que guanyarà? Un equip o l'altre? I el resultat comú era una mica... No fem spoiler, eh? No. Dic, el resultat d'aquesta pregunta era com, guanyi qui guanyi, plorarem. Perquè, clar, l'emoció es podia palpar, no? I ostres, la pel·lícula compleix. Compleix? Independentment de qui guanyi, la pel·lícula compleix i a més és una hora i pico que ni es nota. Vull dir, estàs allà encantat i fascinat i és meravellós. Quim, tu també la vas veure? Sí, se'm va fer molt ràpida. Va passar... Bueno, va complir les expectatives com ella ha dit i em costa parlar sense fer spoilers, o sigui, no sé si em toca, però està ben construïda, identifiques la pel·lícula amb la sèrie, no és un salt, no veus diferències, jo crec que és positiu no veure una cosa diferent, et trobes el que esperes i el que sí que dic és ganes de més. Bueno, em sembla que he sentit que n'hi ha com dues, no? Sassona i tal, que n'hi haurà una segona. Diria que diuen que hi ha una segona, no sé si fins i tot una tercera, però sí, en principi n'hi ha dos, sí. Per tant, ens queda Haikyuu per temps. Això, us volia preguntar, em fa curiositat saber quina és la viralitat o quin és el temps de vida d'una sèrie. És a dir, Bola de Drac va durar molts anys i encara dura. Fins quan podrem parlar de Haikyuu? Aquí hi ha una cosa, que és que Haikyuu, el manga, s'ha acabat. El manga ja es va acabar, no sé si són 40 o 44 volums, no me'n recordo. En català anem poc a poquet, perquè acaba de començar. Però clar, en Bola de Drac hi ha hagut un factor extra, que és el capitalisme pur i salvatge, que és que quan ja es va acabar la sèrie, que tampoc eren molts volums, li van dir a l'autor, que ara fa poc es va morir, li van dir, i si fem més? I van anar estirant el xiclet. Llavors, clar, ara hi ha que si un GT que se'l van inventar, que si un super, vull dir, s'allarga. Amb Haikyuu no sembla que hi hagi més manga més enllà, per tant, l'únic xiclet que es pot estirar és amb les pel·lícules, que es podrien haver fet temporades i no, han dit, doncs fem 2 pel·lis i s'ha acabat. I s'ha acabat. Doncs nosaltres, Quim, seguirem estirant a la federació aquesta viralitat que té Haikyuu, perquè la veritat és que al final a nosaltres ens porta llicències i a vosaltres us porta el viure tot aquest sistema de viure Haikyuu. No sé si voleu exposar alguna cosa més, algú de Haikyuu, alguna coseta? Bé, havíem parlat una mica del tema dels openings i de les cançons. Sí, de les cançons, és veritat. Aquí hi ha hagut una cosa, que és que si mirem enrere en el temps, Slam Dunk, un altre Spokon, té la cançó d'entrada i de sortida doblada en català, i amb Haikyuu no ha passat. Jo em sé les de Bola de Drac encara, És que és normal, vull dir, al final, fins al 2010 o 12 es doblaven les cançons, normalment totes les cançons dels animes. Però per un tema de drets des del Japó, perquè clar, els openings els canten estrelles d'allà, estrelles del pop, del rock d'allà, doncs clar, van dir, jo per què de comercialitzar això si després vindrà algú i la traduirà i la cantarà un altre, no? Jo vull explotar el meu artista. Doncs van decidir que ja no es doblava més. Llavors tots els animes que han arribat a partir del 2010, una cosa així, ja arriben sense els openings doblats i clar, aquell extra que hauria sigut doncs, arribar i cantar l'opening de Haikyuu, potser amb tot el públic en aquest esdeveniment o en un partit, etc., es perd perquè només el pots cantar en japonès. Bueno, quan vas a colònies, als autocars i coses d'aquestes, que al final ja no és només anar en aquests llocs, no? Sinó que al final també es crea un vincle entre la gent. Doncs, nois, no sé, jo he après una mica més de Haikyuu, podríem parlar molta estona més, sabeu que tenim una tertúlia així curteta, així que moltes gràcies per introduir-nos una mica més en aquest món als que no estem introduïts, perquè segurament a l'altra banda de la pantalla hi ha molts seguidors de Haikyuu, perquè sabem que existeixen. Així que moltes gràcies, Oriol, moltes gràcies, Quim. Gràcies. I doncs bé, nosaltres hem acabat de parlar de Haikyuu, però seguirem treballant amb Haikyuu perquè sabem que us agrada moltíssim i nosaltres continuem amb l'actualitat del vòlei català. Doncs bé,
coneixem l'actualitat del vòlei català, tot el que ha passat en aquest darrer mes i tot el que ens ve per davant. Així que, atents, que us expliquem què. Ha estat un èxit de participació al clínic formatiu creixent a la xarxa a càrrec del tècnic responsable del grup masculí del programa Get Blume, el canari Israel Martín, i que ha organitzat la Federació Catalana de Voleibol. El clínic es va celebrar el passat 2 de juny al pavelló esportiu municipal de Bederria de Badalona i estava enfocat a conèixer les claus de l'aprenentatge en l'entrenament del bloqueig en esportistes joves. Una acció formativa que va constar d'una part teòrica i d'una part pràctica en la que es van mostrar els punts més importants sobre com poder treure el màxim partit d'un bloqueig en equips d'alt rendiment i com traslladar-ho als equips de base. El passat 15 i 16 de juny es va celebrar a la platja de Darró de Vilanova i la Geltrú la segona prova del Campionat de Catalunya de vòlei platja, on Erika Kliokmanaite i Kadri Puri, en categoria femenina, i Ferran Serra i Erri Castalella, en la masculina, es van proclamar campions. A més, també es va disputar la competició de clubs de menors. La propera prova del circuit es disputarà a Tarragona aquest cap de setmana, 29 i 30 de juny, a la platja de la Rabassada. La presidenta de la Federació Catalana de Voleibol, Maribel Zamora, va assistir a l'acte internacional del 40è aniversari del vòlei a Andorra, que es va celebrar el passat dimarts 18 de juny. Un acte de celebració que va servir per retre homenatge al primer president i als impulsors del voleibol a Andorra, així com els primers equips que va tenir l'entitat, alguns d'ells amb grans resultats i participació a les màximes categories. 3 ors, 4 plates i 4 bronzes és el medaller que els equips catalans han aconseguit en els 10 campionats d'Espanya que s'han celebrat. El club amb un medaller més destacat ha estat el Club Voleibol Sant Cugat amb un or, 3 plates i un bronze, seguit del Club Voleibol Esplugues amb 2 ors. També han pujat al podi el Club Voleibol Barcelona-Barça amb una plata i un bronze i el Club Natació Sabadell, que ha estat el tercer al Campionat d'Espanya cadet masculí. Destaca per sobre de tots els podis el del Campionat d'Espanya cadet femení, que va ser totalment català. El BBC Packaging Esplugues va aconseguir l'or, el DCB CB Club Voleibol Sant Cugat la plata i el Club Voleibol Barcelona-Barça el bronze. Una altra dada destacable és que dels 27 equips catalans que han participat als Campionats d'Espanya, 23 s'han classificat entre les 10 primeres posicions. Les seleccions catalanes han estat concentrades durant 10 dies a la Blume preparant el Campionat d'Espanya de seleccions autonòmiques que es disputa a Valladolid des de demà, 27 de juny, fins al dia 30 de juny. Les 4 seleccions catalanes, infantils i cadets, masculines i femenines, buscaran revalidar els resultats de l'any passat, on Catalunya va aconseguir un or amb l'infantil masculí, 2 plates amb els equips cadets i una 5a plaça amb l'infantil femení. L'expedició ha viatjat aquest matí i començarà demà mateix la competició. El primer partit de la selecció infantil masculina serà amb Extremadura, el de l'infantil femení contra Aragó, el cadet masculí disputarà el primer partit amb Navarra i la cadet femenina amb La Rioja. I un programa més del Més Vòlei coneixem un nou equip del vòlei català, un nou club. En aquesta ocasió hem viatjat fins a Arenys de Mar per conèixer el Club Voleibol Arenys, que aquesta temporada ha aconseguit l'ascens a Superliga 2. Ha viatjat a Arenys el Marc Gázquez, així que Marc, explica'ns què et diuen els companys d'Arenys. Així és, Helena, avui coneixem el Club Voleibol Arenys, on el seu primer equip masculí ha aconseguit l'ascens a Superliga 2. I qui millor per explicar-ho que el seu president, Albert Ferran. Bueno, aquest club neix a una escola pública d'aquí d'Arenys, uns pares i uns professors que tenien les ganes de fer un esport diferent, de fer alguna cosa que no estigués ja molt posat en el poble, i aquí van començar a jugar unes lligues escolars, unes lligues molt pobretes, i mica en mica van anar fent primer en un equip, després en van ser 2. Aquests mateixos pares ja van fundar el club, un club petitonet, i a partir d'aquí, això va ser l'any 92, i a partir d'aquí ja va anar creixent, ja va anar cada vegada agafant més volada i cada vegada han sigut més grans. Bé, és un club que sí, que ha crescut molt, ara sembla que són en 24 equips, i la base és important, sí, esclar, és molt important, al final és l'embrió del club, és allà on tenéis tot, i sempre que hem volgut tocar alguna cosa, sempre hem tingut que començar des de baix, des de la base. Quan nosaltres vam apostar pel masculí, recordo que hi havia molt pocs clubs que tinguessin masculí, i ja fa molts anys que vam apostar per això, i també ho vam tenir que fer des de la base, i mica en mica anar pujant, anar creixent, i anar-ho fent gran. Bé, això és una cosa que és una assignatura pendent del club.
Nosaltres vam apostar molt per al masculí i segurament ens vam deixar una mica de banda tot el tema del femení, al qual ara sí que estem intentant tornar-hi a posar fil a l'agulla des de la base també, una altra vegada, i intentem que torni a créixer també molt el femení. Bueno, és cert que nosaltres vam començar a segona catalana, en aquell moment no hi havia tercera, vam començar a segona, aquell equip va ascendir a primera, aquell equip va ascendir al cap d'un any a nacional i el fet de tenir un bon equip fa que ens hem trobat de seguida aquí. Aquest any hem sortit a Superliga, hem sortit amb 10 punts per sobre tots els equips d'Espanya i això fa que ens trobem on ens trobem. És una divisió cara, és una categoria cara i aquí estem treballant per esponsoritzar-nos i per tirar-ho tot endavant. Tot i així, sortirem a Superliga 2 aquesta temporada i que sigui el que Déu vulgui. Jo crec que en aquell moment jo no formava part del club, però en aquell moment va ser una casualitat entenc que va ser una casualitat que es fundés el 92. Tot i així, nosaltres sempre quan nosaltres venem al club o quan nosaltres fem el merchandising del club, sempre ho tenim molt clar que som del 1992 i sempre va l'any associat a tot el merchandising que fem. Ho hem parlat una mica, els objectius que tenim ara és intentar-nos consolidar en aquesta categoria. Sortim sense les expectatives d'estar almenys a mitja taula i després apostar una altra vegada per tot el femení que tenim una mica en categories més baixes i que ens agradaria tornar-lo a posar una mica allà on estàvem. Nosaltres estàvem a primera catalana amb el sènior, estàvem més bé que el que estem ara. Doncs moltes gràcies, Marc, per acostar-nos una mica més al Club Volei Arenys i crec que a més han fet el challenge que ens van proposar els companys del Club Natació Sabadell, no? Som en Joan i en Juanma del Club Volei Arenys i acceptem el repte. Des d'Arenys us proposem el següent repte per l'estiu. Rebre directament un saque i que caigui dintre d'un aro. Doncs veiem que han estat capaços de fer el challenge que ens van proposar i a més ens han deixat el d'aquest estiu, així que tots els que us animeu a provar el challenge, endavant i recordeu etiquetar-nos perquè ho puguem veure. Nosaltres continuem amb l'entrevista. Doncs continuem i és el torn de l'entrevista i avui tenim amb nosaltres a Aaron Gámez, jugador internacional, jugador que ha estat més de 100 vegades internacional amb la selecció espanyola, jugador català, jugador format a la Blume i que aquest any, després de 6 temporades al Teruel, doncs canvia de samarreta. Anem a preguntar-li una mica com ha anat tot aquest temps, com va començar en els seus inicis i que ens expliqui on estarà sentat la propera temporada. Benvingut, Aaron, ¿cómo estás? Hola, buenos días. Estábamos diciendo 6 años en Teruel y cambiarás la camiseta. Sí, creo que ya en Teruel lo he dado todo, creo que ellos también a mí y creo que ha sido un momento muy bonito de mi temporada, de toda mi carrera deportiva y sí, me voy ya para otros objetivos. Creo que todavía tengo un poquito que dar en el vóley, así que bueno, me tocaba decir adiós. Ha sido muy difícil y muy emotivo, pero es el momento. Antes de saber a dónde vas, antes de preguntarte por el futuro, vamos a pasar al pasado. ¿Cómo empieza Aaron Gámez a jugar a voleibol? Mis inicios, la verdad que son un poco de película, porque la verdad que yo era muy futbolero, jugaba siempre a fútbol y en mi instituto se practicaba vóley. Entonces, pues de alguna manera todos mis amigos empezaron a practicar vóley a la hora del patio. Yo me quedaba medio solo porque todos queríamos jugar a vóley y estaba yo en plan, vamos a jugar a fútbol, ¿no? Pero nada, al final no había manera y me empezó a enganchar. Entonces, en un verano fuimos a hacer un campus de vóley en el Barça,
que hacía para captar niños y fuimos para allí a probar unos cuantos y el último día pues me llevé la sorpresa de que me querían para la próxima temporada. Entonces pues nada, llegué a mi casa y le dije a mi madre, mamá, que el año que viene voy a jugar a vóley. Que no voy a jugar a fútbol, que voy a jugar a fútbol, voy a jugar a vóley. Y me dice, ¿cómo que vas a jugar a vóley? Y yo dije, sí, voy a jugar a vóley. Y a partir de ahí... ¿Con pues, cuántos años era eso, más o menos? No. Pues yo tenía ahí, instituto, que tenía yo 14 años, 14, 15 años, sí. Acabas de cumplir 36, creo, ¿no? 35. O sea que sí, hace unos cuantos. Sí. ¿En qué posición destacabas? Porque ahora eres líbero, pero antes no sé ni si existía. Cuando tú empezaste a jugar a vóley, ¿ya existía? Vale, digo, no sé en qué momento. Al principio, el primer año de líbero, porque, claro, yo salía del instituto y no sabía. O sea, el Barça estaba muy bien formado, ya niños que llevaban ya años competiciones en campeonatos de España, que tenían ya un nivel a nivel de voleibol en Cataluña, y me pusieron de líbero porque era un nervio y, bueno, pues de alguna manera no se me daba mal recibir y, bueno... Pero al año siguiente sí que me empezaron a formar ya como jugador, como rematador, estando por 4 y demás. Y bueno, ahí es cuando me fichó la Blume, que vio que tenía potencial también a la hora de atacar, que bueno, que no me arrugaba. Y la verdad que la proyección que tuve fue muy grande para lo poco que llevaba jugando a vóley. Cuéntanos, o sea, me estás diciendo más o menos que en un año o dos tú entras en la Blume directamente, en el Centro de Tecnificación Catalán. ¿Cómo es esa época? Al final, no sé si tú vivías al ser de Hospitalet, no sé si vivías en Blume o simplemente ibas a... No, yo como era de Hospitalet vivía en casa, pero prácticamente vives allí porque de 8 de la mañana a 8 de la tarde te vas, entrenas y estudias allí y para mí fue algo súper sorprendente y súper bonito porque claro, en un año y medio pasaba de estar en mi instituto a estar con los mejores de Cataluña formándonos ahí para de alguna manera tener salida el día de mañana y estar ya no solo en un equipo profesional, sino de alguna manera pues formándote para bueno pues selecciones de española junior, claro, era todo como que realmente ahí me di cuenta que me podía empezar a vincular en el mundo del vóley de manera profesional. Claro, al final fue todo como muy rápido, ¿no? Muy rápido. Pero digo yo que te enganchó, porque si no, no... Sí, a mí el vóley, yo lo digo, a mí el vóley me salvó, porque creo que de alguna manera pues empecé a ver... Yo siempre me había querido dedicar al deporte, porque me encantan todos los deportes, pero de alguna manera sí que era como que el sueño que yo tenía de vivir esto de alguna manera más a largo plazo, pues lo vi que se podía. Entonces pues me enganchó muchísimo y fue para mí, lo que te digo, fue la salvación. Entiendo que estuviste 4 años en Blume, estuviste 3, no sé bien. 4 años estuve. Los 4 años enteros, sí. ¿No? Carlos García te manda recuerdos, que me lo ha dicho que te lo diga. Pero, ¿cómo es esta formación? O sea, explicar a la gente lo que se vive, lo que aprendes. O sea, al final es un momento clave, ¿no? También para los que luego sois profesionales. Sí, para mí somos privilegiados allí porque primero que destinan muchísimas horas en ti, en el tema técnico, en el tema de entender el voleibol de otra manera, en darle importancia a la preparación física, en darle mucha importancia a los estudios. Creo que es un cúmulo de cosas que te enriquece mucho a la hora de, pues el día de mañana, pues crecer como jugador, pero creces mucho también a nivel personal. Entonces, lo que te digo, privilegiados, porque nos enseñan todo lo que es importante, exprimimos mucho el tiempo, también aprendes a valorar un poco pues, a nivel deportivo, ya que no ser solo un equipo solo para competir, sino de un grupo humano, entonces te lo enseña todo y creo que es muy valioso estar allí. ¿De allí ya saliste siendo el líbero? No, allí era punta fuerte, además, era de los que destacaba como atacante porque, bueno, se me dio bien atacar, tenía un buen potencial de salto y de alguna manera, pues bueno, en categorías inferiores siempre estuve atacando. De hecho, a mí cuando me cambian a líbero cuando soy yo profesional, el primer momento es un poco de yo quiero seguir atacando. Quiero seguir rematando, claro, ¿no? Claro. Cuéntanos este momento, ¿quién es, por qué, dónde estabas y cómo la fue yo por cosas de la vida, por suerte, mi primer año en Superliga. Firmo como segundo líbero, cuarto punta para ayudar un poco al primer equipo del Barça, que estamos en primera, y por lo que yo siempre digo, la suerte se busca, pero fue así, es real, se lesionaron un par de jugadores importantes en el equipo, pasé a tener minutos en la pista, se me dio bien y pues me llamó la selección española absoluta para verme. Entonces Julio Velasco, que era el entrenador de aquellas,
nada más llegar a los 2 días, que me reúne, así se reunía con cada uno individualmente, me reúne y lo primero que me dice es, ¿te gusta atacar, no? Eres un tío valiente, se te ve que tienes ganas, tal, no sé qué. Bueno, pues todo eso lo vamos a ir olvidando, porque si tú quieres dedicarte a esto profesionalmente años, que yo veo que puedes, tienes que ser líbero. Y el año que viene tú tienes que ser líbero para estar no solo 1 o 2 años aquí, sino estar a largo plazo. Y así fue. Y ahí, bueno, Julio Velasco hay que hacerle caso, creo. Julio Velasco hay que hacerle caso, sí. La verdad que yo le tengo un cariño especial porque fue el que me llamó para la selección y fue el que de alguna manera me guió para que a día de hoy siga siendo líbero. Estamos hablando de la selección, creo que debutaste en 2011 en Dinamarca, sí. En Liga Europea, más de 100 veces internacional con España. Es un sueño, ¿no?, para todo deportista poder estar en una selección, vestir la camiseta, vivir europeos, vivir este nivel de juego. Sí, es algo único. Creo que la selección, aparte de que te da, pues bueno, que el privilegio de representar a tu país, también te enseña que hay otro tipo de voleibol fuera de aquí, que realmente son potencias mundiales, que cuando juegas contra ellos te das cuenta, ¿no?, de lo que te falta todavía y tienes esa ambición de querer llegar. Es un escaparate también para otras ligas, para poder jugar, que creo que ahora tenemos varios jugadores que están en ligas muy importantes y eso pues nos da mucho, ¿no?, al voleibol español y yo pues nada, encantado de haber estado tanto tiempo allí, encantado de haber podido jugar contra selecciones y contra jugadores que son a nivel mundial de los mejores y pues eso que me llevo para mí para siempre. Pues eso, seguro. Has sido el líbero de la selección, ¿no? Ahora diste un paso atrás, ya creo que el año pasado ya no estuviste en selección, este año no estás convocado. Pero bueno, hay que dejar también paso a los... Sí, es que fue así, el mensaje fue un poco por ahí, que yo quería de alguna manera estar en selección, pero también soy consciente de que ya tengo 35 años y que, bueno, la experiencia que querían que yo tuviese en selección, pues de alguna manera creo que íbamos sobrados de eso y teníamos que dar un poco paso a líberos que realmente lo estaban haciendo muy bien. Entonces, pues yo contentísimo, ¿no? Y ojalá que España, yo siempre lo he dicho, que ojalá que España le vaya siempre súper bien. Estábamos hablando de selección, de clubes, de estar fuera, has dado también muchas vueltas a nivel de clubes y demás. Eso también te lleva a no estar en casa, incluso desde casi muy pequeño, ¿no? ¿Esto cómo lo has llevado tú, el hecho de estar siempre lejos? Aunque creo que no has salido fuera de España a jugar, pero siempre has estado lejos de casa desde Bueno, al joven. principio cuesta un poco porque cuesta adaptarse, que tienes de alguna manera pues ese vínculo emocional, que te faltan cosas cuando las cosas no van tan bien. Pero también, pues yo que sé, te da ese punto independiente que creo que hace falta, maduras antes, creo que valoras mucho más cuando estás con los tuyos y bueno, es la vida que elegimos nosotros. Entonces, si quieres dedicarte a esto, tienes que tener claro que vas a estar lejos de casa mucho tiempo y bueno, la verdad que al principio me costó un poquito, pero luego la verdad que muy bien. ¿Los títulos compensan al final? ¿Con cuál te quedas? Dime cuál es ese título... Los títulos compensan porque es como la recompensa a todo el trabajo bien hecho que has hecho durante todo el año. Pero si yo me tengo que quedar con un título, a mí el que más me gusta fue la Copa del Rey. La Copa del Rey porque es un torneo donde un fin de semana tú disputas con los mejores equipos de la primera vuelta a ver quién es el campeón y muy pocas veces gana el favorito. Entonces nosotros llevábamos muy buena dinámica y lo conseguimos demostrar. Y para mí fue, en Palma en 2020, para mí fue el mejor título, sin duda. Vamos a ir ya avanzando. Has pasado por Soria, has pasado por Palma, has pasado por Teruel, 6 años, donde has acabado siendo el capitán, uno de los jugadores que más veces ha vestido la camiseta. Se acaba este ciclo, pero ¿qué me dices de Teruel? Teruel es diferente, o sea, es el equipo que para mí, de todos los que yo conozco, junto con Soria, pero Teruel para mí es un peldañito más que Soria. Se vive el vóley de otra manera, se vive el vóley como yo creo que todos soñamos, los que nos gusta el vóley, porque es una ciudad que vive por y para el vóley, que se preocupa muchísimo por ti, que te arropa, que cuando las cosas van bien es una fiesta, pero cuando van mal siguen ahí, que también sientes esa presión cuando estás jugando mal, que hay gente que te silba, gente que te exige más. Bueno, es normal, somos profesionales, estamos aquí por y para que la gente esté orgullosa de nosotros, ¿no? Entonces es algo que me siento, pues eso, privilegiado de haberlo vivido, porque, bueno, que venga a cada partido 2.000, 3.000 personas a verte no es algo que ocurre habitualmente, y que lleven tu camiseta, que de alguna manera siempre estén dispuestos a ayudarte, que te escriban, que te llamen.
pues es muy bonito, la verdad. ¿Por qué crees que no pasa esto normalmente con todos los equipos? Al final son muy pocos los que consiguen esto, ¿no? Bueno, Teruel lo consigue porque da mucha visibilidad al voleibol, le da mucha importancia, se mueve mucho la historia, entonces igual va por ahí, que faltan, no sé, en otros tipos de ciudades falta que le demos esa importancia, falta que le demos ese compromiso para que todos estemos de una con un deporte que para mí no es que sea minoritario, porque es de los que más licencias tiene a nivel mundial en todos los deportes, entonces creo que va por otro lado. Bueno, aquí estamos. Estamos, no, por supuesto, yo estoy contentísimo de estar aquí, y primero porque al final, pues bueno, es un placer, y segundo porque creo que es muy, muy necesario. Vamos ya a la pregunta que se hace la gente. Han salido cosas, se sabe un poquito, se comenta, se dice, pero dinos tú, el año que viene, ¿qué camiseta vas a llevar? Bueno, el año que viene me voy al Leleman Conqueridor, me voy a Valencia. La verdad que la decisión ha sido muy fácil, porque creo que tanto el presidente como todo el staff técnico que lo está llevando y demás quieren hacer un proyecto muy fuerte, quieren de alguna manera estar arriba de verdad, y han tocado piezas muy importantes que, pues bueno, te halaga primero porque una de esas piezas he sido yo, y de alguna manera, pues bueno, dice que las cosas estás trabajando bien, que de alguna manera pues la gente valora lo que has hecho durante tantos años. Y luego hay otras piezas muy clave que no puedo decir, pero que de alguna manera van a dar ese salto de calidad, y de alguna manera van a poner en alerta a los otros equipos, porque la verdad que el proyecto es muy ambicioso, y obviamente tenemos un objetivo en común todos, pero sabemos que hay un equipo que está por encima del resto a nivel económico, pero el resto van a sorprenderse, porque vienen buenos fichajes. Lo bueno será que te podremos seguir, que te tenemos en España, que podremos seguir cómo va la andadura con Leleman. Antes de terminar, a todos los entrevistados les traemos cositas que nos esperan, así que yo te voy a pedir que miremos la pantalla y vamos a ver una primera fotografía, a ver qué me comentas de esa foto. Este es mi inicio total, en el instituto. Yo ahí, madre mía, no tengo ni los pantalones del equipo, porque yo ahí estaba apuntado en el equipo, pero no tenía ni permiso para jugar. Quiero decir, yo era suplente de todos mis compañeros, y la verdad que recuerdo más grande, madre mía. Eres el número 5, número 5, sí, entiendo que la gente lo ve, pero vamos, que eres el número 5. Sí. Ahí tienes grandes amigos también en ese equipo. Tengo muy buenos amigos, tengo justo el que cojo así del brazo, es mi compañero de piso aquí en Barcelona, Sergio, y bueno, tengo también el número 4, Sergio. Bueno, todos, que al final todos son muy, muy buenos amigos, y la verdad que bueno, es un recuerdo muy bonito, la verdad. No sé quién me ha mandado esto, pero muchas gracias. Vamos con la segunda fotografía. Si hablábamos de amigos, yo creo que esta foto te va a gustar. A ver si la podemos ver. Madre mía, sí, la verdad que, bueno, muchos cracks aquí, increíble. Veo caras que todavía veo, otras que hace mucho que no veo, pero es un recuerdo muy bonito, torneos de vóley playa donde se prima mucho eso, ¿no? La familia, los amigos, increíble. Llenas está por aquí, Javito, Arras, madre mía, Mar, no, todos. Sí, es que la verdad que Sergi, es increíble, sí, brutal. Pues nada, me han mandado también esta foto para que te la pusiera, que te acordaras de tu, bueno, que la familia también sigue ahí. Sí, exacto, que los que son de aquí, sí, son como familia para mí, entonces muy bonito. Y vamos con la tercera que me han enviado, me han dicho, esto es oro, Elena, esto es oro, vamos a verlo. Vamos a ver. Con los terroristas. Esto es una tontería que hicimos se puso de moda Harlem Shake. El Harlem Shake, exacto. Esto es Soria, El Soria, sí. Esto es oro puro, sí. Fran Ruiz ahí haciendo... Madre mía. Eso era público en YouTube, por eso lo hemos podido poner. Lo colgasteis vosotros, así que lo hemos utilizado. No pasa nada. Sí, la verdad que bueno, se puso de moda, y es que eso forma parte también de lo que decía antes, ¿no? Del tema del vóley, que no es todo entrenar, es que somos realmente muy amigos, somos como una pequeña gran familia, y cuando salen cositas de estas, pues
cuando ves que todo el mundo participa te das cuenta, ¿no? de que todo va bien, de que todo funciona como tiene que funcionar, y luego en la pista, creo recordar que ese año estuvimos en la final de Copa, entonces pues todo suma. Yo tengo una duda, porque sí que te vemos pasar al principio con la toalla, pero luego no sé quién eres. En la segunda secuencia soy el que está en la camilla como desfibrileando, y luego en la tercera secuencia estoy ahí arriba en las estanterías ahí con una caja encima. No, vale. Pero es que así ya te podemos identificar, porque no lograba identificarte en todo esto. Cositas que me han enviado para hacerte sonreír, así que... Muchas gracias. Aarón, muchísimas gracias, que te vaya súper bien la temporada que viene, te seguiremos como seguimos siempre a todos los catalanes desde la Federación Catalana, así que muchas gracias por haber estado aquí, i nosaltres doncs continuem, passem al Vista a la xarxa. Doncs continuem amb el més viral de la xarxa, amb el Vista a la xarxa, i avui no ens acompanya el Joaquín Soneira, però ens acompanya la Marta Fernández. Cuéntanos, porque yo como siempre digo a Joaquín, ¿con qué me vas a sorprender hoy? Porque no conozco nada de lo que me traéis en esta sección, así que adelante tú misma y yo voy mirando. Bueno, Elena, lo primero de todo, encantada de estar aquí contigo hoy. Espero estar a la altura de nuestro compañero Joaquín. Obviamente el Vista a la xarxa tiene que estar, sí o sí. Yo y Elena nos hemos fijado en la red social, yo creo, más moderna, en la que todos los jóvenes están ahora, se puede decir coloquialmente, viciados, y ya lo decía incluso hablando un poco de fútbol Lamine Yamal, ¿no? que se pasaba horas y horas mirando esta red social, y nos ha llamado la atención una cuenta que se llama Volley Trip, en el que explica cómo hacer un buen remate, y yo ahora pienso... Viene el veranito, que después vamos a hablar también del vóley playa. Yo, por ejemplo, que no soy de jugar mucho al voleibol, soy más de fútbol, pues a mí me interesa, ¿no? Para cuando vaya a la playa a jugar con mis amigos. Vídeos para aprender. Claro, este verano, pues cómo hacer un buen remate. Vamos a ver, Joan, el vídeo. No puedes pasar tu remate del bloqueo o siempre te peguen en la malla. No te preocupes, aquí te mostraremos cómo puedes mejorar. Primero, subir mi brazo. Un error común es realizar el remate con nuestro brazo abajo y no en su máxima extensión. Una forma de mejorar esto es precisamente estirar tu brazo. Colócate enfrente de una pared y con una mano sostienes el balón, y con tu brazo dominante vas a tratar de alcanzar la pelota realizando la técnica de remate. La finalidad es que entrenes tu mente y tu cuerpo a tu alcance real a la hora de rematar. Segundo, es común que pensemos que el ataque es pegar hacia abajo. Si bien necesitamos que la pelota toque el suelo rápido, debemos tener en cuenta la malla que tenemos enfrente. Cuando remates, procura empujar la pelota hacia adelante, buscando la parte profunda de la cancha y no hacia abajo. De esta manera siempre estarás rematando en tu máxima altura. Tercero, abrir nuestro pecho es importante. Bueno, como ves, Elena, yo creo que es un vídeo que llama bastante la atención, es muy visual, explica muy bien la técnica. Yo, por ejemplo, no soy una fanática del voleibol, pero como te he dicho antes, sí me quedaría, ¿no? a ver la explicación del remate. Entera. Tengo que decirte, Elena, también que me he acordado mucho viendo este vídeo a cuando estaba en el instituto, ¿no? Que también hacía la voleibol. Sí, hacíamos cada trimestre, entrenábamos un deporte diferente, y cuando llegaba el trimestre del voleibol, pues hacíamos la técnica esta de la contra la pared. Contra la pared. Sí. Al final sí que es verdad que mucha gente remata con el brazo muy bajo, y hay muchas maneras, pero esta puede ser perfectamente una de buscar, sobre todo de interiorizar, que tu cuerpo no interiorice gestos erróneos, sino que interiorice gestos correctos, y al final hay que rematar con el brazo estirado, no con el codo bajo, sino con el codo más arriba, y está bastante bien. Al final lo que está bien, yo entiendo que son explicaciones por pasos. Sí. Que no te dices hace así, puntos, sino que te da diferentes pasos y diferentes puntos de vista, o sea que está bien. Sí, además, como te he dicho antes, ¿no? Creo que TikTok es una buena plataforma, que también hay mucho contenido en la que se puede aprender, y creo que es una buena forma para llamar a los jóvenes, ¿no? a que practiquen este deporte. No sé, como tu experta, ¿qué te parece este tipo de vídeos? Genial, porque al final hay mucha gente que al final no quiere a lo mejor jugar en un equipo y competir y no sé qué, sino que simplemente lo que tú decías, oye, pues en verano si me voy a la playa y juego, pues que el voleibol es un deporte muy técnico, y al final que tengas opciones de aprendizaje
siempre es mejor aprender de los mejores y de los que tienen mejor técnica, porque seguramente también hay muchos vídeos que a lo mejor no llegan a la calidad correcta, pero si encuentras contenido que está bien trabajado, que realmente te enseña cosas bien, es una manera más de aprender y de no tener, a lo mejor que si tu interés no es estar en un equipo y formarte de esa manera, pues poder practicar y avanzar en este deporte, que el voleibol es técnico y está bien. Bueno, pues para nuestros amigos que quieran seguir a la cuenta de TikTok es Volley Trip, y allí pues encontraréis más técnicas, otro tipo de entrenamientos de este deporte. Y vamos a otro tema, el tema del mes, que ya has tratado con Oriol y con Kim. Es Haikyuu. Lo has pronunciado muy bien, que yo se me atraganta un poco. ¿Cómo puede Elena utilizar los clubes este éxito de esta serie, ¿no? Porque al final creo que le puedes sacar mucho rendimiento. Creo que desde la federación lo estamos haciendo. Exactamente, o sea, al final te he escuchado antes. Los clubes, no sé bien cómo, porque al final hay mil maneras de aprovechar algo que es muy viral. Yo creo, por ejemplo, simplemente poniendo las canciones en el Instagram. Seguramente hay una comunidad muy amplia que mira contenido de esto, y seguramente con las canciones que ya son de Haikyuu te saldrá ese tipo de contenido. En Instagram, sobre todo también en TikTok, para hacerse viral. Y yo, como antes te he dicho, que soy muy fanática del fútbol, a mí siempre, cuando estaba hablando con mis compañeros de la serie, que yo sinceramente no la conocía, me ha venido a la cabeza Oliver y Benji. Campeones. Oliver y Benji, yo por ejemplo tengo 31 años y yo creo que si un día a mis hijos le pongo la serie no pasará de moda, ¿no? Entonces, incluso a mí se me ponen los pelos de punta porque de pequeña incluso me levantaba a por verlo. La mañana a ver Campeones. Entonces, yo por ejemplo pienso... Bueno, porque un partido podía durar 3 o 4 días, nunca sabías cuándo iban a llegar a la portería. Entonces los clubes también pues pueden utilizar las imágenes de los personajes. Por ejemplo, hemos visto muchas veces que a Cristiano Ronaldo se le comparaban con Mark Lenders, a Benji con Casillas, y al mejor del mundo vamos a poner Messi con Oliver, ¿no? Oliver Atom, claro. Entonces yo creo que es una buena manera para incentivar a los jóvenes con estas series, con estos personajes, a practicar el voleibol. Sí, la verdad es que al final tenemos overbooking de Haikyuu. Al final hay un montón de gente que está practicando este deporte y que mucho ha venido por eso. Pero sí que yo creo que los clubes, al final, a través de Haikyuu, sí que es verdad que vienen muchos niños. O sea, que no les corten como esa emoción o esa necesidad que tienen de un poco hacerlo de lo que hacen en la serie, ¿no? Sino que, bueno, al final aprenderán. Y sí que es verdad que nos encontramos con muchos niños que ya quieren ser los mejores, y el vóley es un deporte muy técnico, que eso también lo explica la serie, como nos decían, que hay que trabajar para ser los mejores. Entonces, yo creo que los valores que aplica Haikyuu con los valores que ya están intrínsecos en el voleibol, juntándolo todo, seguro que los clubes encuentran herramientas para introducirlos en los entrenos, a lo mejor incluso, ¿no? Sí. El hecho de coger ejercicios que hagan en la serie y meterlos en los entrenos. Sí. Yo creo que series de este tipo son muy importantes para incentivar a los jóvenes a practicar otro deporte, y qué mejor que Haikyuu, ¿no? Totalmente. Y bueno, ya hace calorcito, ¿no? Sí. Ya va entrando el buen verano. Tiempo, las temporadas se terminan por cuando llega el calor, y queremos dar consejos también a los clubes. Vamos. Ahora, ¿qué apetece? Apetece más jugar el voleibol en la playa, totalmente, ¿no? Totalmente. Tú piensas en la Barceloneta, vas por el paso de la Barceloneta, y no sé tú, Elena, pero yo solo veo a gente jugando al voleibol. Solo hay redes. Sí, bueno, y tenemos sí. el campeonato de Cataluña de voleibol playa, que ya también ha empezado, que estamos recorriendo el litoral catalán, o sea que ya también en la Barceloneta se ve, pero también que vengan a ver el Vichy, que en el Vichy también se ve el mejor voleibol de aquí de Cataluña, o sea que... Entonces, creo que es muy importante, ¿no?, que los clubes den la diferencia, ¿no?, de técnica. Seguramente haya una diferencia brutal del voleibol indoor al voleibol de playa, ¿no? No sé qué nos puedes decir. Al final sí que sobre todo la superficie. No, claro, la superficie, la técnica del remate, por ejemplo, es muy diferente en la pista y en la playa. Jugamos 2x2. Al final siempre hay que trabajar entre 2, no entre 6, como en la pista. Las técnicas de bloqueo, si bloqueas o no bloqueas, porque tú imagínate 2 en un campo de 8x8, si bloqueas, todo el resto del campo se queda para el otro. Así que es un deporte muy, muy duro, porque es mucho campo para 2 personas.
pero sí que es verdad que tiene lo típico de que te puedes tirar al suelo y no duele tanto, o sea que al final sí que los clubes pueden ofrecer el vóley playa como continuación después de la finalización de la temporada de pista, pues ofrecer la sección de playa, que al final siempre se apetece, ¿no? Jugar un poco al aire libre, de otra manera. Y además también es verdad que una persona que no haya jugado nunca al voleibol, juegue en verano al vóley playa y le guste, pues probablemente en septiembre también se apunte al vóley indoor, ¿no? Sí, hay mucha gente. Hay mucha gente que hace las dos cosas. Cuando ya se cansa del vóley pista, se pasa al vóley playa, y están los que empiezan a jugar en la playa de manera quizá más lúdica, que acaban diciendo, pues oye, quiero jugar a este deporte. O sea que existen las dos versiones. Y también es verdad que, al menos que, por ejemplo, yo soy de Elche y tenemos una ciudad deportiva que no hay playa, obviamente, allí en el terreno, pero sí que está hecho con arena. Claro. Entonces, creo que también los clubes tienen que en sus redes sociales pues anunciar, ¿no? Dónde pueden jugar, porque seguramente no solo en la Barceloneta puedan jugar, también hayan recintos donde hay arena en los que se puedan practicar el vóley playa. Al final la federación, por ejemplo, tiene las 10 pistas de vóley playa en el complejo de la Vall d'Hebron, o sea que eso es un recinto donde también hay clubes que practican allí el vóley playa, pero sí que es verdad que muchos clubes están empezando a pedir tener pistas de vóley playa, y entonces eso hay que anunciarlo. Al final no es simplemente para hacer el casal de verano, sino que se pueden abrir esta sección, y que también luego estará la Liga de Invierno, que también la hacemos. O sea que si al final hay gente que entra por ese camino, al final tenemos 2 vías de acceso, pues también el vóley playa es uno de los caminos a elegir, y que ya no es estacional tampoco, que al final tenemos todo el año vóley playa. Pues nada, Elena, es todo por hoy en el Vista a la Xarxa. Sí, ha sido un placer. Espero que haya estado, como he dicho antes, a la altura de Joaquín, que hoy me estrenó en el programa. Pues nada, a ver si te tenemos otros días también. Yo encantada. Marta? Así que nada, muchas gracias por estar con nosotros. I nosotros pues despedimos a Marta, despedimos el Vista a la Xarxa, i nosaltres continuem amb el programa, però abans de continuar amb els punts de la jornada, jo em despedeixo fins després de l'estiu. Tanquem el Més Vòlei fins per vacances, en certa manera, i ens veiem després de l'estiu. Dit això, us deixo, com sempre, amb els millors punts de les jornades, amb els millors punts que hem vist aquesta temporada.